És quan corro que ho veig clar, diu el lema, i avui potser més que mai, perquè la pluja, tenaç i fidel, no ha fallat ni un sol quilòmetre, com Jim Kelly a Singing in the Rain però sense paraigües. Sota aquesta pluja obstinada hem rigut, hem patit i sense adonar-nos-en hem fet una de les curses més divertides i més èpiques que recordo. Ens acompanyeu? Comença la mitja. ¡Vamos! Matí fred, cafè curt, el dorsal sap el meu nom. Unes ganes de córrer, que s'acabi això abans. Preparats per prendre el vol, els primers metres piquen fort. Som una multitud, però és una multitud la que anima i començo a respirar.